I ara parlem d'agricultura regenerativa. Intentarem presentar-vos-la i especialment fer esment en dos dels nous projectes també que estan en marxa, en aquest cas del CREAF. Per fer-ho, saludem el Javier Retana, a qui ara us presentem. Javier, molt bona tarda, molt bon vespre. Hola, què tal? Com estàs? El Javier és catedràtic d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, investigador del CREAF, exdirector d'aquest centre entre el 2005 i el 2019 i actual president també de la Fundació Terra. La seva investigació se centra en l'estudi de la dinàmica forestal i l'efecte de les pertorbacions ambientals sobre les comunitats d'animals i de plantes. Coordina el grup de recerca sobre dinàmica dels ecosistemes forestals i ecologia del foc, que no és poca cosa, Javier? Déu-n'hi-do. Quin treball. Presentem l'agricultura regenerativa. A veure, des del CREAF hi ha actualment dos projectes que estan en marxa, en col·laboració també amb l'IRTA i amb la Universitat de Lleida, com són l'Agri-Regen-Cat i l'Agri-Carbonic-Cat. Definirem aquests dos projectes i després ho farem una mica amb el global de la matèria. Quins són aquests dos projectes, Javier? Doncs mira, aquests dos projectes el que pretenen, per una banda, és posar l'agricultura regenerativa com un dels elements importants dintre del tema agrícola i, per altra banda, l'agricultura del carboni, que es basa en ser capaços d'emmagatzemar carboni als sols i d'aquesta manera aconseguir que part del carboni no quedi a l'atmosfera amb tots els problemes que això representa a nivell del canvi climàtic. Són dos projectes que estan també en col·laboració, com diem, amb l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentàries, l'IRTA, la Universitat de Lleida, que tenen un període d'execució entre 2022 i 2025 i que han estat finançats pel Fons Climàtic del Departament d'Acció Climàtica, en aquest cas de la Generalitat de Catalunya. Vosaltres ja teníeu ja vau començar el 2016 amb un projecte magne que ara definirem també el Polyfarming. Què aporten aquests dos projectes? Perquè, clar, un es basa més aviat en investigar aquestes tècniques, no?, que poden millorar l'acció als sols. A veure, pensa que l'agricultura regenerativa i l'agricultura de carboni són dues coses molt relacionades. Cada vegada anem més cap al mateix, és a dir, no fer ús d'unes despeses molt grans de fertilitzants i altres tipus d'activitats i aconseguir reduir la petjada d'alguna manera de carboni, no? I això es fa de moltes maneres, es fa amb agricultura regenerativa o bé amb agricultura del carboni, que es basa bàsicament en reduir, ja dic, la quantitat de carboni que hi ha a l'atmosfera perquè l'emmagatzemes dintre dels sols. Això seria una mica la idea global. L'agricultura regenerativa té altres elements que es basa en com gestionem els animals, com gestionem els horts, tota una sèrie d'activitats que fan que globalment el sistema per si mateix funcioni d'una manera diferent a com ha funcionat fins ara els últims 50 anys, per exemple. No? Quina innovació porten aquests dos projectes? És a dir, de quina manera es mesuraran i en quins sols, en quins terrenys es faran totes aquestes investigacions i aquests paràmetres? Clar, hi ha moltes opcions, vale? I per tant jo no crec que del detall de tot, per exemple, tots els projectes de l'IRTA, jo no em veig capaç de detallar-los tots, però la idea és buscar diferents tipus d'alternatives i de tècniques, algunes d'elles per demostrar-ho i que pugui veure la gent que vulgui visitar-les, de com es aconsegueixen maneres de millorar la gestió agrícola en aquests elements, bàsicament l'element de reducció de la quantitat de fertilitzants, de la quantitat de llaurat que es fa al terra, és a dir, tota una sèrie d'activitats que permeten que el carboni es mantingui en els sols i, per tant, la quantitat de carboni que es perd a l'atmosfera sigui cada vegada menor. I definim una mica, abans de definir els altres projectes, perquè, esclar, la gent s'ho preguntarà. A veure, el carboni que emmagatzema al sol, de quina manera es mesura? Bueno, hi ha moltes tècniques, però jo el detall no crec que valgui la pena detallar-ho, però hi ha moltes maneres de mesurar diferents... En el cas nostre el que es fa és diferents nivells, perquè no és el mateix el carboni que s'emmagatzema en els primers 10 centímetres que els emmagatzema després entre els 10 i els 30 centímetres. En aquesta franja és on es troba la gran quantitat de carboni dels sols. I això es mesura amb diferents tècniques de laboratori, es prenen unes mostres, es porten al laboratori i allà al laboratori es mereix la quantitat de carboni, la quantitat de nitrogen, la quantitat d'emmagatzemar aigua, tota una sèrie d'elements que són fonamentals per un entorn mediterrani com el que vivim, evidentment. No? De tota manera, és una qüestió molt important perquè aquest carboni pot passar entre 5-10 anys, es calcula, no?, al sol, i això s'ha de fer en conjunció amb el que després desprèn, és a dir, les pràctiques agrícoles generen també certes emissions de diòxid de carboni i aleshores s'ha d'intentar que en captin més que no en generin, no? I clar, aquest és l'objectiu. Pensa que al final els sols són un gran magatzem de carboni que el tenim pràcticament buit, en molts casos.
Com funcionem normalment amb l'agricultura actual? Com llaurem i tenim una activitat molt intensa, el que normalment fem és posem una sèrie de fertilitzants i amb aquests fertilitzants obtenim uns productes. Després aquests productes els eliminem i traiem i netegem una altra vegada, entre cometes, tot, i tornem a tenir el magatzem buit. Tornem a afegir els nutrients que comprem, que són els fertilitzants, i ho tornem a omplir perquè es torni a buidar. Això és com funcionem habitualment en l'agricultura actual. Amb la convencional. Llavors, la idea que hi ha amb aquests elements, tant amb un o amb l'altre, és dir, no pot ser que aquest magatzem, que és tan important, estigui buit. El que hem de fer és omplir-ho i deixar-ho ple de carboni, de manera que aquest carboni ja no està a l'atmosfera, i això pot ser una part molt important o molt significativa del total de carboni que emetem nosaltres cada any. I, per altra banda, el sol també és un sol molt més ric, que ha tota una vida allà de bacteris, de fongs, de microorganismes, etc., que si no, no estarien. I això fa que el sistema globalment funcioni molt millor. Tot això vosaltres, des del CREAF, ho heu posat ja en pràctica des del 2016, amb aquest projecte Polyfarming, que rep fons LIFE de la Unió Europea, i bé, després de 7 anys, en una finca a Planeses, a la Garrotxa, doncs heu investigat, heu pogut investigar en concret sobre l'agricultura regenerativa, no? Sí. Aquest projecte ja ha finalitzat i el resultat final ho hem resumit en un manual que està disponible online, gratuïtament, de manera que aquesta informació que hem generat no ens la quedem per nosaltres, sinó que la pot utilitzar qualsevol que estigui interessat, amb dades, amb càlculs, etc. I finalment la idea és aquesta, és a dir, quines coses podem fer perquè els sols, bàsicament, tinguin molt carboni i funcionin molt millor que han funcionat tradicionalment. I això té que veure amb el llaurat del sistema, etc., però també té que veure amb moltes altres coses. Té que veure amb com movem els animals, què fem amb els animals, no els deixem estabulats, sinó que poden circular en diferents pastures. Tot això, el pack de tot això, finalment, és que el sistema funciona molt millor i també produeix més. Las dues coses. Manual para el diseño e implementación de un modelo agroalimentario regenerativo, el sistema Polyfarming Barcelona. És un dels documents que podeu consultar, aquest que feia referència també a Javier, i a part al web de la finca Planeses, planeses.com, podeu trobar també molts més detalls d'aquest projecte Polyfarming. En aquests 7 anys, per això, aquesta finca s'ha pogut regenerar amb tots aquests mètodes i segurament ha creat beneficis. Sí. Bueno, el tema molt important, clar, molts d'aquests mètodes són mètodes demostratius, que el que ens importa molt és que en aquesta finca també es facin cursos, es facin visites, es facin moltes coses que em permet que a molta gent li podem explicar com es fa això, no? A part d'això, té un component productiu, però la part important inicial que volíem fer és que allò fos realment un lloc en què la gent pogués aprendre com es va fent totes aquestes coses, que és el que s'està fent actualment, no? En aquesta finca, per donar una dada únicament, quan va començar el projecte, diguem que el contingut del sòl de carboni estava al voltant d'un 2%, que és una mitjana normal, inclús alta, d'alguns sols catalans, i pensa que ara, en l'última mesura que ho vam mesurar, estava al voltant d'un 6%. És a dir, una gran quantitat de carboni que estava abans a l'atmosfera, ara està emmagatzemat amb aquestes parceres. Evidentment, estem parlant d'una finca, d'una sèrie d'hectàrees, i per tant la implicació a nivell regional no és tan gran. Però la idea de que si funcionem globalment amb una filosofia com aquesta, que és la filosofia regenerativa, a la llarga això sí que pot tenir conseqüències reals sobre el balanç de carboni que genera una Catalunya o inclús Espanya o a nivell europeu també, no? Us recordem que som a la veu dels animals i la natura, aquí a Ràdio Estel, que parlem avui amb el Javier Retana, catedràtic d'Ecologia de l'Autònoma i investigador del CREAF, sobre els diferents projectes d'agricultura regenerativa. Estàvem definint aquests projectes que té en marxa ara mateix el CREAF conjuntament amb l'IRTA i també el projecte Polyfarming, que va funcionar des de l'any 2016. En què es basa i en què es diferencia l'agricultura regenerativa del que és l'agricultura ecològica? Bueno, l'agricultura ecològica... Sí, l'agricultura ecològica té una sèrie d'elements bastant interessants des del punt de vista de l'agricultura tradicional, com millorant molt. Per exemple, tot l'ús de pesticides, tot l'ús de fungicides, una sèrie de coses que, evidentment, tenen un ús directe per eliminar l'element que estem dient, però també eliminen moltes altres coses, i, a més, s'emmagatzemen dintre dels productes que es generen i poden arribar als humans i, per tant, poden tenir una implicació en coses
variades, no en la mortalitat, evidentment això ja està aprovat, però sí amb reduir una sèrie de característiques vitals de les persones. No? Per tant, amb tot això sí que hi ha una reducció molt clara en l'agricultura ecològica. Evidentment, en l'agricultura regenerativa tampoc es fa servir cap tipus de producte d'aquests, però en l'agricultura ecològica sí que es fan servir tota una sèrie de coses. Per exemple, es llauren els terrenys i, per tant, es remou cada vegada el sol i, per tant, tota la quantitat de carboni que hi ha, la major part s'elimina perquè s'oxida i, per tant, se queda fora de lo que seria l'emmagatzematge general del sol, i utilitzen diferents tipus de fertilitzant d'un tipus o d'un altre. No? Per tant, l'agricultura, jo diria ecològica, va un pas endavant de lo que seria l'agricultura convencional, però després l'agricultura regenerativa sí que té un pas bastant més important. Com el seu propi nom indica, el que fa és regenerar els sols. El que deia abans, o sigui, que al final el sol d'un sistema regeneratiu té una quantitat de carboni, de vida, d'una xarxa tròfica que hem mesurat també, molt més important que la que té un sistema gestionat per agricultura ecològica. Per simplificar-ho i per facilitar la vida a l'oient, no? Podríem dir que l'agricultura ecològica manté i l'agricultura regenerativa es dedica a això, precisament, intentar regenerar encara més el potencial. Mira, ho has dit perfectament, sí. Penso que el fet d'utilitzar agricultura regenerativa és un pas significatiu i el model ecològic no és una cosa negativa, però creu que si podem fer un pas més, perquè cada vegada el tema climàtic i l'emergència climàtica és més greu, pues és un pas que amb l'agricultura ecològica no ho podrem fer o no ho fem, i amb l'agricultura regenerativa sí que ho podem fer. Entrem, Javier, en dos dels passos importants. N'has fet esment ja un d'aquesta agricultura regenerativa. Un, precisament, és no llaurar els camps, que això, clar, sembla molt revolucionari, no?, a nivell de l'agricultura convencional i fins i tot també ecològica. Què se n'extreu de no llaurar els camps? Doncs mira, una cosa fonamental, i és que el que et deia abans, si tu llaures un camp, vulguis o no, tu aixeques tot el sistema que estava, hi ha un sòl que està més o menys estructurat, i allà té una sèrie de carboni que se va en fase de diferents tipus d'elements, el humus, hi ha microorganismes, hi ha tota una sèrie de coses, tot això ho aixeques, ho canvies, ho alteres, li dona directament l'aire i, per tant, s'oxida, tot això canvia totalment. Si tu mantens el sòl com estava, primer tens una conseqüència de que els primers anys, evidentment, si no fertilitzes, pues, clar, té una disminució de la producció, però a poc el sistema cada vegada és més ric, cada vegada té més carboni, cada vegada té més elements, i això ja no et cal, després, definitivament, posar cap fertilitzant. El propi sistema es manté com a tal. Tu pots plantar directament, els restes dels productes que has generat, les males herbes, etc., doncs quan les has d'eliminar o les treus, les deixes directament al terra, no les treus amb les arrels, talles directament bàsicament els troncs, etc., i queden directament allà. I allò, a poc, es va degradant, els nutrients van quedant dintre del sistema i ja fan de fertilitzant. Per tant, en pocs anys, tu tens un sistema que és autosostenible, que això és un dels punts claus de l'agricultura actual. Això no hem parlat ara a nivell econòmic, però a nivell econòmic, clar, un dels grans problemes de l'agricultura és que, com augmenta tot, augmenta la despesa de transport, augmenta la despesa de producció, etc., doncs cada vegada fer un fertilitzant és més car. De manera que un fertilitzant, a la llarga, ja no és els impactes que té sobre els aqüífers, etc. És bàsicament que és que cada vegada un productor no se'l pot permetre. Llavors, si no se'l pot permetre, o ha de pujar preus o ha de tancar. I aquest és un dels reptes que teníem inicialment nosaltres, no? Com fem que els agricultors puguin viure sense que hagin de tancar perquè no poden fer front a les despeses que representa tot el que necessiten després, no? I un altre dels punts importants també és evitar aquests insectes, evitar d'alguna manera, és a dir, no s'utilitzen químics, evidentment, el que s'utilitza és com rotació, de vegades, de conreus, o fins i tot complementar diferents conreus en el mateix lloc perquè uns es complementin i s'ajudin amb els altres, oi? Clar, pensa que al final, què passa amb una plaga o què passa amb un insecte d'aquests que ataca? On atacarà més fàcilment? Doncs atacarà més fàcilment amb un monocultiu molt extensiu que ocupi moltíssimes hectàrees. Això és lògic, perquè troba el lloc ideal per treballar, això ens entenem perfectament, no? Amb la qual cosa, si tu això ho canvies,
o bé perquè vas canviant els mateixos conreus que no siguin directament els mateixos, o bé perquè vas canviant al llarg de l'any o dels anys els productes que produeixes, a la llarga el que fas és que cap d'aquestes plagues pot estabilitzar-se de manera extensiva perquè no té una superfície suficientment gran, no? Per tant, fer capaços d'alternar o bé temporalment o bé espacialment aquestes coses afavoreix que cap de les plagues tingui un sistema fàcil com perquè puguin ser atacats de manera generalitzada, no? I aquí ja anem al nostre terreny. També l'ús, però en aquest cas un ús amb respecte, evidentment, dels animals, que també poden pasturar per diferents terrenys. Ho heu fet, per exemple, a Planeses, en el projecte Polyfarming. Explica'ns una mica com funcionen i quin paper hi tenen els animals en l'agricultura regenerativa. Clar, al final, un dels elements que s'ha parlat sempre és que l'agricultura té un balanç de carboni molt negatiu i que quan parlem dels animals encara molt pitjor, no? S'imagina que cada un dels excrements o cada un dels pets o de les coses que fa una vaca pràcticament ens està condemnant a nosaltres, no? Bueno, clar, això té una realitat. Si tu les vaques les deixes tabulades, les deixes en unes condicions concretes, etc., el que produeixen, doncs sí, evidentment és un balanç negatiu a tots els nivells, no? Si tu tens un altre sistema diferent, això canvia molt. Tu tens unes vaques que nosaltres el que fem és el que es diu una rotació de circulació en diferents parcel·les, no? El que fa és que actuen molt intensament en una parcel·la i al dia següent les canvies a una altra parcel·la. De manera que quan estan en una parcel·la sí que mengen molt i tenen un impacte molt gran, però com canvia d'això i no tornen fins després 2 mesos o 3 mesos, en aquest període de temps el sistema s'ha recuperat del tot. Ha tornat a créixer l'herba, la pastura, tenim una altra vegada un sistema totalment nou. I les vaques van, amb els excrements que van deixant, van fertilitzant tot això, de manera que no cal afegir res més. Les pròpies pastures, amb els excrements de les vaques i amb el propi creixement que tenen, es van mantenint de manera perpètua. De manera no cal donar més aliment a les vaques i el sistema en general funciona de manera integrada. Amb les vaques ha funcionat, amb les gallines inclús el que hem fet és es poden ficar durant poc temps, això menys temps, amb l'hort, es deixen unes hores allà, actuen menjant insectes, etc., i després es poden tornar a guardar una altra vegada al galliner i es tornen a moure a una altra zona de l'hort, no? Per tant, els animals globalment no són un perjudici pel sistema, sinó que es poden integrar dintre del sistema. Pot funcionar un agricultor sense tenir animals, o pot funcionar una pastura sense tenir un hort, però si funcionen globalment, a Planeses ho vam fer perquè a nivell demostratiu es veiés, doncs el funcionament integrat és molt més bo i molt més bo. A part d'aquests remugants o de l'aviram que feies tu referència també, que evidentment viuen en bones condicions, amb un respecte ple, viuen a la natura, poden obtenir pastures també naturals, hi ha també l'acció d'aquests petits animals, com per exemple són els cucs a terra, no? Al sol, que fan també una acció bàsica per humidificar, per crear aquests forats on després també el sol pot captar més aigua, retenir més aigua. Escolta'm, Javier, és un sistema, per això, com fèiem referència, que, esclar, s'ha de vendre també a nivell econòmic, perquè a nivell econòmic reporta beneficis, però aquests beneficis són a llarg termini. Com s'explica això als camperols? No, nosaltres ho expliquem molt clarament, perquè si no, si enganyes a la gent tampoc aconsegueixes res, no té cap sentit. I nosaltres hem parlat també amb el Departament d'Agricultura, amb el Ministeri i amb la Unió Europea directament dintre d'aquest projecte, no? La idea és molt clara, l'agricultura regenerativa és sostenible, evidentment, quan el sistema funciona de manera molt més sostenible, no necessites els fertilitzants, tot això, però té un període. I el període inicial per posar en marxa una finca regenerativa són 3 anys, 2-3 anys com a mínim. Si no hi ha, com a mínim, si no hi ha unes ajudes inicials perquè la gent pugui fer aquest esforç, o això ho ha d'assumir el propietari i és molt difícil. Això diem que és molt difícil. Però bueno, i estem rebent ja contínuament ajudes de molts tipus per millorar coses molt variades, amb la qual cosa, si això es vol fer, és un canvi de patró, és un canvi molt radical, però és un canvi molt positiu, i si es vol fer, evidentment, les administracions han de fer la seva part. Els propis agricultors per si sols no poden estar 2-3 anys tenint pèrdues en relació amb el que tenien anteriorment amb els fertilitzants i tot això. Això no es pot assumir. Però
Dit això, nosaltres hem fet uns càlculs, i amb el llibre aquest en el que tens hi ha càlculs de tot tipus a nivell mesurat del que representa cada cosa. Evidentment pensem que és una cosa que és totalment viable i que amb ajudes molt moderades pues això es pot aconseguir. Però clar, si l'administració no considera que un sistema com aquest és el futur, no avançarem. No avançarem. De moment no tenim encara aquest certificat d'agricultura regenerativa a Catalunya. Als Estats Units, per exemple, sí que hi és des del 2017. Es considera que aquesta agricultura regenerativa va començar, o els seus inicis serien a l'Institut Rodal als Estats Units des del 47 i més concretament en la menció de l'any 1980. I bé, ho has explicat perfectament, Javier, i a vosaltres, els oients, doncs, us convidem també a poder investigar molt més sobre aquest aspecte, sobre aquest nou model que de segur ajudarà a tots plegats i al final també a nosaltres mateixos, els humans, per a la nostra supervivència. Javier Retana, catedràtic del CREAF, moltíssimes gràcies avui per explicar-nos i intervenir. Moltíssimes gràcies a vosaltres,